Tornem a casa, canviem completament d'assumpte. No és la primera vegada que els parlem de Patricio Forester. Hem vist créixer els seus murals a Alboraia estos últims anys, el de la Tomaca, també el de la Pinta. L'artista argentí que viu a Londres durant tot l'any aprofita les vacances per a fer aquestes intervencions. Ara per Nadal ha tornat i un ase és el protagonista del seu últim treball. A Alboraia, fugint del bullici de Londres, trobem de nou amb els pinzells Patricio Forester, en una alqueria prop de la mar que ja havia fitxat i que avui és el seu llenç. El seu catàleg i a tomaques són els de la Mari Pintes. Avui suma un ase, Rafita. Yo la paré, tenía una idea, le dije que sí, que adelante. Entonces le dije que me gustaban mucho los burros y la idea era pues eso, que dibujara a Rafita. Saqué la imagen de internet para buscar el escorzo justo, el ángulo, la imagen. Y a partir de que lo empecé a pintar, me empecé a encariñar con Rafita. Y llega la mañana y me saluda y todo eso. Entonces ahora, cada vez más, lo voy a hacer como un retrato de él. És la seva sexta creació en 3 quilòmetres a la redona, totes de Bades. Així que Rafita ha jugat amb els colors terracota de la zona i ha volgut retratar l'espontaneïtat. Inspirado en un moment en què el burro, digamos, pierde el control, ¿no? El levanta los labios y así. Y esas cosas a los seres humanos no nos gustan mucho. Es como hacer un retrato de alguien que está estornudando, ¿no? Es un momento de... deixar de projectar, no? Me veo bien desde este ángulo. L'empremta artística que està deixant l'argentí a Alboraia és més que evident. De fet, diu que hi ha veïnes que quan se'l troben pel carrer li pregunten quan els tocarà que pinte la seva paret.